Ostras, es lo que veis. Muy bueno. Uy, ai! Ara. Bueno, després ja ho vaig dir. Ui! Oiga! Què liat aquí de la... S'ha barrejat la cervesa. Que m'han liat, Xavi, tio. La cerveza holandesa, qué bueno. Todo va mal, irá peor. Sonría, sonría, señor. La segona hora, amb Quim Morales. De dilluns a divendres, d'1 a 2 del migdia, a RAC1.